En este vídeo anem a veure la divisió ABN amb decimals. I la divisió que tenim és la següent. 55,75 dividit entre 25. Molt bé. Sabeu que en ABN sempre hem d'inventar-nos un problema per a contextualitzar l'operació que anem a realitzar. I el possible problema que podem inventar-nos és el següent. Tenim 55,75 litres d'àvia que volem repartir en 25 garrafes. La pregunta és quants litres cabran en cada garrafa. Anem a començar a fer la divisió. D'acord. Fixeu-vos, abans de començar a dividir, fixeu-vos que el número decimal està en el dividend, no en el divisor, ¿vale? És important. Aleshores, per a començar a dividir necessitem l'escala. I anem a fer l'escala. Si repartim un litre a cada garrafa, en total repartiríem 25 litres. Si repartim 10 litres a cada garrafa, en total repartiríem 250 litres. Però és una quantitat que ja no passem de 250. Per tant, anem a veure. Podem repartir un litre a cada garrafa, repartiríem 25, però a lo millor ens podem aproximar més a 55,75. Si repartim 2 litres a cada garrafa, repartim 50 litres, no? Per tant, anem a repartir 50 litres. Fiquem el 50 en la segona columna i hem dit que si repartim 50 litres, a cada garrafa li tocaran 2 litres. Aleshores, en la columna del quocient, anem a escriure una miqueta més per així, en la columna del quocient fiquem un 2. Cada garrafa li tocaran 2 litres. Val? Ara el que fem és restar a 55,75 la quantitat que hem repartit, que són 50. Per tant, 55,75 menys 50 són 5,75. Què passa ara? Fixeu-vos que si repartisc un litre a cada garrafa, en total he repartit 25 litres i és una quantitat que ja se'm passa de la quantitat que em queda per repartir. Per tant, no puc repartir un litre a cada garrafa. He de repartir menys d'un litre. Menys d'una unitat. I l'ordre de magnitud inferior a la unitat són les dècimes. Aleshores, anem a veure. Si repartim una dècima a cada garrafa, un decilitre, és a dir, 0,1 litres, en total repartirem 2,5 litres. Val? És una quantitat que puc repartir, però potser podem aproximar-nos més a 5,75. Per tant, anem a veure, si repartís 0,2 litres, en total repartiré 5 euros. Molt bé, doncs sí, 5 euros podem repartir. Anem a repartir 5 euros i hem dit que si repartim 5 euros, a cada garrafa li toquen 0,2 litres o 2 decilitres. Val? Què fem ara? Restem la quantitat que hem repartit a 5,75. Li restem 5. 5,75 menys 5 queden 0,75. Val? Però què passa ara? Fixeu-vos ara una altra volta. Si repartisc una dècima de 0,1 litres, ara me'n passe ja de la quantitat que em queda per repartir. Per tant, he de tornar a ajustar l'escala a una quantitat inferior. Aleshores, anem a veure. L'ajustem a una ordre de magnitud inferior. L'ordre de magnitud inferior a les dècimes són les centèsimes. Per tant, anem a veure. Si repartisc 0,01 litre a cada garrafa, és a dir, un centilitre a cada garrafa, en total repartiré 0,25 litres. Però, clar, són 75. Aleshores, anem a veure. Anem a borrar estos dos perquè ens canvia, ¿vale? Ja no necessitem. I per tant anem a veure 0,02, si repartís 0,02 litres, en total repartiré 0,50 litres, no? Podem aproximar-ho més? Sí, anem a veure. Si repartís 0,03 litres, en total repartiré 0,75, que és la quantitat justeta que em queda per repartir. Molt bé. Aleshores, repartisc
dir que repartim els 0,75 que ens queden i si repartim 0,75 litres a cada garrafa li toquen 0,03 cèntims. I ja hauríem acabat perquè 0,75 menys 0,75 és igual a 0. Per tant, de residu igual a 0. I de quocient hem de sumar, per a treure el quocient hem de sumar tots els números de la columna del quocient. 2 més 0,2 més 0,02 és igual a 2,23. Per tant, la resposta a la pregunta seria que a cada garrafa, si repartís 55,75 litres a cada garrafa, li tocarien 2,23 litres. Molt bé, ens veiem a la pròxima lliçó. Adeu, fins pronte!